Bon dia. Estem aquí per presentar, primer que res, gràcies als companys dels mitjans de comunicació per vindre una vegada més. I res, com deia, que estem aquí per comentar i per fer entrega de lo que és la campanya que vam fer a Carnaval amb els companys de Covidrio, que es deia, si ho diu Carnal, recicla Carnaval, si no recordo malament. Recordem que es va fer un tipus concurs entre les comparses, que qui reciclava més per comparseros s'enduia un lot valorat en 500 euros, crec que era. Aquesta, després de fer tot el ranking, després d'analitzar les dades, la comparsa guanyadora ha estat i sense un duro, que tenim aquí a la seva reina, a Patricia Gasulla. Només, ara ell farà el que són el repàs de les xifres que es van recollir, que més o menys, així a grosso modo, van ser uns 3.800 quilos de vidre a tot el que és recinte de Carnaval, els contenedors, però ara Roberto, que és el gerent de Covidrio, de zona de Covidrio, ho comentarà més en detall. També tenim la presència de Jordi Febrer, que és el president de la COC, que també farà les seves valoracions de la campanya i a veure si ho repetim per l'any que ve, que crec que sí, que ha estat una campanya molt positiva. I res, li passo la paraula i començar. Comença Roberto, que digui les dades del reciclatge. Bien, buenos días a todos. En primer lugar, pues nada, agradecer la predisposición, como siempre, del Ayuntamiento de Vinaroz a cualquier tipo de actividad y a unas campañas tan importantes como estas, en donde nos concentramos en los momentos de gran generación de vidrio, como son unas fiestas de carnavales. Quería agradecer también la participación de la Junta y como no, de cada una de las comparsas. La campaña en sí, lo que hicimos fue colocar un dispositivo de contenedores en la zona de donde se agrupan las 33 comparsas, creo que son, ¿no? Y este dispositivo de contenedores, además, estaba acompañado de unas patrullas que iban visitando y promocionando el reciclado de vidrio entre todas las comparsas, aparte de colocar una báscula en un punto céntrico del recinto, en donde cada una de las comparsas que querían participar en la campaña en sí, pues se desplazaba con vidrio, se le pesaba el vidrio y se computaba para al final sacar un ratio de kilos de vidrio reciclados por comparsa por número de integrantes de esa comparsa para adjudicar el premio final, ¿no? En total se recogieron, como ya se ha indicado, 1.600 kilos directamente reciclados por la aportación de las comparsas y fueron en torno a los 3.800 los que recogimos directamente de estos contenedores que colocamos alrededor del recinto. La campaña en sí duró 4 días, que son los 4 días que teníamos al personal. Los días de carnavales son más. Nos centramos en los 4 días de mayor concentración. Al final, todos estos datos lo que hacen es constatar pues que una población como Vinaroz está comprometida con el reciclado de vidrio, con el reciclado de vidrio como lo venimos haciendo a través del contenedor verde, con unos datos que superan la media valenciana, ya que el ratio de reciclado del 2016 de Vinaroz está cerca de los 20 kilos por habitante año, frente a la media valenciana que está en 16 kilos y bastante por encima de la media de la provincia de Castellón, que son 12 kilos por habitante y año. Poco más que agradecer de nuevo y enhorabuena pues a la comparsa que ha sido ganadora, es Sense un Dur, y espero que disfrutéis pues de los productos que se compone la cesta. Gràcies a tots per vindre i gràcies també a Roberto per pensar en el Carnaval, per introduir aquesta campanya. Sí que va ser el primer any i vam trobar algunes mancances en quant a horari, infraestructura, però bueno, era una mica un experiment i que ara l'any que ve jo penso que ja ho podrem millorar, ampliant sobretot un dia més sobretot de reciclatge, que va fallar l'últim dia, que segur que és quan la gent tira més vidre i els va saber mal. Però bueno, és això, dir a les comparses que la campanya sí que ha anat molt bé, però que l'any que ve segur que podrem millorar-ho sobretot en horaris i la infraestructura que va fallar un poc, que però a més el balanç és molt més que positiu. Moltes gràcies. Bueno, nosaltres des de la Sense un Duro volem agrair-vos pel premi. La comparsa en si no ens ha suposat un esforç el reciclar el vidre, donat que tots els anys nosaltres ja ho fem. La diferència és que enguany hi havia un premi i els altres anys no. De totes maneres, nosaltres hem reciclat, hem anat al contenedor,
han tirat vidre de tot tipus. No, la gent se pensa que tirar vidre és tirar vidre de botelles, d'alcohol, i no és així. Realment s'ha de tirar vidre de pot d'olives, de cigrons, de conserva, del que sigui. I el que volíem destacar és que gràcies pel premi i que s'ha de reciclar tot tipus de vidre, no únicament botelles d'alcohol. Moltes gràcies. Bueno, el canal d'estiu, la veritat és que encara ara no podem dir res perquè estem tancant ja el balanç del carnaval del 2017. L'únic sí que, si no, segurament la setmana que ve ja traurem públicament les tres temàtiques a votació per poder triar i començar a fer el cartell d'estiu, el cartell del 2018, que ens agradaria presentar-lo al carnaval com un acte més del carnaval d'estiu, aprofitant que ve molta més gent. Però això de moment és l'únic que se vos pot dir.